e gira tutta tutta la pasta dove si danza e gira cazzo, mi è passata in Rolian. Valentino Rossi, molts el consideren el millor pilot de la història del motociclisme i molts no entenen com li pot entrar el casc amb aquesta tofa. Ma chi mi disturba la meva ora dels topics italians? Marquez, il piccolo bambino spagnolo! Buongiorno, crack! Marquez? Ehi, estic aquí! Marc Márquez, gran promesa precoç del motociclisme català. Per no perdre, no ha perdut mai cap mitjó a la rentadora. Què fas ahí parat a la porta? Bravíssimo! Que ràpid, no? Tot el que sé ho ha après de tu. Ets el meu ídol. És un honor, crack. Mira, et regalaré el meu casc dedicat. Ostres, gràcies! Ma excusa, tu estaves allà... Ui, quin cap més gros que tens, no? Mira, em vaig a fer un cafè. Vols un cappuccino? Ja te l'he preparat. Porca troia! Hòstia, els joves, eh? Cada vegada més ràpids, eh? Vine, vine, que seurem una estona i t'explicaré com vaig guanyar el meu primer mundial. Quants anys tenies quan vas guanyar la teva primera carrera als 500? 21. Jo en tinc 20 i ja he guanyat una. Però per mi tu ets el supercrack. Vaig al lavabo, d'acord? Porco cretino di me! Ocupat. No puc més, prou! Em vaig. On vas? Vols que et porti en moto? Mamma mia, quina paranoia! M'he quedat tancat fora de casa! Apri la porta! Que maco és aquest Rossi!